Som-hi? Bon dia a tothom, benvinguts. Només un parell de comentaris de servei. L'acte haurà d'acabar a 7:15. La idea és escoltar el diàleg del molt honorable president i d'en Víctor Alexandre. Després també tenim la sort de poder comptar amb algunes de les persones que van participar en el llibre i si tenim temps també està previst obrir un torn de preguntes. Per tant, sense més detall, endavant. Molt bé, molt bona tarda, sembla que se sent bé, molt agraïts per compartir aquesta estona tots plegats i sobretot molt agraït al Víctor Alexandre d'haver escrit aquest llibre i de fet amb col·laboració de 25 persones més, però no sé, a mi em va passar que aquest llibre a mi em va influir molt, sincerament, en el sentit que poques vegades a la vida m'ha passat que de sobte t'adones que allò que tu intentaves formular, no sé com, amb una claredat i una nitidesa excepcional, doncs ho veus. Ah, és veritat, jo no sóc espanyol, no? Però, Bueno, és igual. Millor posar-ho. Això... Sí, això deuen ser els efectes de l'ona electromagnètica aquí del Pegasus, que jo no soc espanyol, s'ha alarmat més del compte el meu espia particular, que aprofito per saludar, què tal, estem aquí al Palau Robert? Perquè a mi el que em va espiar és el senyor Pedro Sánchez, vull dir que tanta història, no sé què tal qual, i resulta que el que em va espiar, i bastantes hores, i estant malalt amb Covid, va ser aquest individu. En fi, doncs, amb aquesta claredat i aquesta nitidesa del jo no sóc espanyol, no? He de dir que em va tornar a passar en una altra ocasió i perquè venint avui al Palau Robert me n'he recordat també molt. Va ser aquella manifestació contra la sentència del Tribunal Constitucional d'aquell estatut que ja havia passat pel ribot però que ni aquell estatut no van considerar que podíem dotar-nos els catalans. I jo em recordo també estar aquí col·lapsat al Palau Robert, en aquella manifestació, no ens vam poder moure en tota l'estona, i recorda que de sobte el crit unànim de tots els que estàvem aleshores allà en aquella manifestació era independència. I de sobte també va ser un moment d'aquells, no? I dius, és veritat, no, estatuts, no, independència, no? Va ser també un moment d'aquella extrema claredat, no? I per això a mi em venia molt de gust, a part de permetem també que crec que és un petit homenatge a tu i a tantes anys de treball i d'escriure papers per aquests mons de Déu, però em venia molt de gust que tinguéssim aquesta estona per reflexionar una mica d'aquest llibre, que crec que si probablement a mi em va passar, els 40.000 compradors del llibre que l'altre dia, que ara mateix em deies, i això demostra que realment va ser un llibre que tenia un impacte important. Un llibre d'assaig que vengui 40.000 exemplars, us asseguro que és un èxit brutal. Jo dic un editor suïcida que no els vaig veure mai jo, aquests números, en cap dels llibres que vaig poder editar. Per tant, va ser un impacte aquest llibre a la societat catalana. I si ens situem, 1999, estem, no sé exactament quan es publicava, però entràvem en l'última legislatura amb pentes i rodolons del president Pujol, que per cert en la investidura va votar el PP, i després arribaria el tripartit, i tot plegat començava a endegar-se, o començava a explotar una sèrie de coses a Catalunya. I potser aquest llibre no l'hem tingut massa present com una petita espoleta de l'inici del procés. No sé, de tot plegat, tenim la sort de tenir el Víctor, no sé, 25 anys després, aquell moment, com el veus, què creus que va significar el llibre, per què vas fer tu aquest llibre i per què aquest títol tan clar? Bé, bona tarda a tots. Gràcies, president. De fet, la idea de l'acte avui aquí ha estat seva, no meva, sinó d'ell. Jo no havia fet mai un acte d'aquests així, celebrant 25 anys d'un llibre, ni molt menys,
i li estic molt agraït perquè sorgeix d'ell. Això ja ho havia previst fer-ho en els 25 anys, perquè ara ja són 26, però la seva agenda tampoc ho anava permetent i s'ha fet avui que no passa res, és igual que sigui 26 que sigui 27, no? L'important és poder-ho fer. Vull donar les gràcies també a l'oficina del president, al Miquel Guiot i al Jaume Piqué, perquè han treballat per poder-ho fer possible. Una cosa vull dir abans de tot. Jo vull recordar l'Isidor Cònsol, per damunt de tot. Tenim l'editor del llibre. L'editor de proa i de tants segells de 62, del 62 d'aleshores. Era el director editorial de proa en aquell moment, i jo vaig estar 10 anys fins que ell va morir, i a proa, i la Romi Porredón era la seva dona, i sense l'Isidor aquell llibre no seríem aquí. No seríem aquí. Jo vaig presentar el llibre a diferents editorials abans. Jo estava molt segur del llibre, però era una percepció, no sabia, no tenia res tangible, però tenia la certesa que el llibre aquell havia de tenir algun impacte. I quan em deien que no, doncs pensava, bé, doncs un altre. O sigui, no em sentia abatut. I vaig anar a l'Isidor Cònsol i aleshores ell, aquesta és bona perquè li vaig presentar, ell va demanar un informe a una persona, això es feia, havia fet algun informe, a vegades de llibres, de gent que portava un text, et demanen que facis un informe d'un full, què et sembla allò, si és publicable, si no, etc. I el va demanar, després l'Isidor va explicar qui li havia demanat, però el llibre s'havia publicat i tal, i era el Port de Perales, no sé si recordeu, era un senyor molt espanyolista, i va fer l'informe i em va ensenyar l'informe. I el Port de Perales deia: jo estic completament en contra del que diu, però l'heu de publicar perquè és boníssim. Sí. Bé, uns anys després, jo tenia curiositat per saber què pensava l'Isidor, perquè, a veure, us he d'explicar una cosa. El títol només el vaig dir a una sola persona dels 20 personatges que hi ha, però no perquè l'amagués, sinó perquè ningú m'ho va preguntar. Com que no me'l van preguntar, jo no deia res. No, perquè, a veure, dir jo no sóc espanyol en aquell moment era un impacte, bueno, ja ho va veure. Va ser el Narcís Comadira, que després de tota la conversa que vam tenir em diu: quin títol li posaràs? I li dic: jo no sóc espanyol. I diu: poc te'l deixaran posar pas aquest. Això em va dir ell. Dic: no sé, jo provaré. I finalment l'Isidor tampoc me'l va preguntar al principi, i un dia érem al seu despatx i em diu: quin títol li posaràs? I tenia el bolígraf a mà i li dic: jo no sóc espanyol. I em mira i apunta. I em vaig quedar amb les ganes de saber què pensava, i va ser anys després que li vaig dir: Isidor, quan jo et dic jo no sóc espanyol, en aquell títol, tu què vas pensar? I diu: collons, quin títol? Va dir això l'Isidor, diu: collons, quin títol? I no va haver-hi... En aquell moment, però, pertanyia a Enciclopèdia Catalana i, bé, després les coses van canviar l'editorial, va canviar tot per l'Isidor. Jo crec que no es van portar bé amb l'Isidor, ni molt menys, i va passar el que va passar, ell va tenir el càncer, etc. I jo el continuo enyorant, li deia el president, jo el continuo enyorant, el trobo a faltar a l'Isidor, perquè era una eminència en Verdaguer, Isidor, però el trobo a faltar, era una... Vaja, jo no hauria seguit la carrera que he seguit amb ell confiava en mi, en la meva manera de fer, i és el que m'estimula a fer altres coses i tal. Bé, però al marge d'això, el primer que em vaig tenir al cap era el títol. És el títol que em va suggerir tot el que va venir després. I el que no volia era polítics en el llibre. Volia que fossin persones que tinguessin una ascendència social sobre la societat catalana, cadascuna en el seu terreny. I és veritat que amb el pas del temps algunes persones que hi havia en el llibre, en aquell context, avui en el context actual, jo no les agafaria. Tampoc podia saber quina trajectòria seguirien aquelles persones. Això no pots saber i és molt fàcil jutjar el passat des del futur. No? Però vaig decidir que hi haguessin aquelles persones que formaven part, eren referents, en aquell moment em van semblar referents d'aquella època, d'aquell context.
I esclar, vaig fer 80 presentacions d'aquest llibre arreu dels països catalans. Menys l'Alguer vaig anar, ja li deia, fins al poble més petit i perdut del País Valencià que em cridaven, allò on em cridaven no deia que no, cap allà i cap allà. I els de la Cal, que organitzaven tot això, deien, dirà que no el Víctor allà. Sí, cap problema. Les sales plenes, eren plenes de gom a gom. Un èxit, el Joel havia vingut en alguna, era brutal, brutal. Clar, era el context, era aquell context i mira, jo recordo el Joan, quan li vaig dir, escolta, si volia participar en el llibre, va ser en els passadissos de TV3, i li dic, Joel, tu ets el morro fort, oi? Li vaig dir això, tu ets el morro fort, oi? I no sé si m'entendre, però bé, de seguida ens vam entendre. Fins aquí arribo, Pol. I va anar, bueno, i així va sortir, no? I, per tant, va ser meravellós. I una de les coses que deien els actes era arribarà un dia que sortiran independentistes a sota les pedres. I això ho repetia contínuament. I molta gent després se n'en recorda d'aquesta frase, perquè és que va passar. No podíem preveure ni molt menys les consultes d'Arenys d'Amunt, ni tot el que va venir, ni molt menys. En aquell moment no ho podies preveure. Però fixeu-vos que l'Alfons Quintà, que el vaig agafar en aquell moment, perquè era un referent en el terreny de la Catalunya Nord, que ell coneixia molt bé, i era molt enemic del prefecte, i el prefecte era enemic declarat de la Catalunya, etc. I en aquell context m'interessava la seva visió. Quan surt el llibre, em truca a casa esverat, però esverat, una terrible. Escolta, clar, és que jo vaig per tot el món i amb aquell llibre, diu, després del Jo acuso de l'Emil Zola no hi ha hagut un títol tan potent com aquest. I jo vaig pel món i clar, tal. Dic, escolta, no sé, tal. I després va veure que no passava res i, ja no va haver-hi més problema. Però al principi no era l'únic, N'hi havia algun més, que també el Joel es va trobar algú en el passadís de TV3, que estava espantadíssim, i ara què farem? Però jo no tenia inconvenient a dir el llibre si me'l demanaven, el títol si me'l demanaven. Jo sabia que era perillós, que potser algú podia afluixar i dir, ai, no, llavors no m'interessa. Però el títol també és privatiu de l'autor. Podia ser que hagués fet el llibre i no el sabés fins al final, a vegades passa, que no tens el títol fins al final. És bo tenir-lo al principi perquè t'empeny, no? Encara que sigui una novel·la. Però en aquest cas, si me'l demanaven, jo, el Narcís Comadira m'ho pregunta i li contesto, i li vaig dir això. I per què creus que no som espanyols? És a dir, perquè aquestes persones en les quals, aquestes 20 persones tan diferents de l'àmbit cultural, de l'àmbit comunicatiu, escriptors, etc. Quines raons et van donar? Bé, si veieu, la primera pregunta del llibre, a tots els personatges, després ja tot canvia, perquè cada persona parla de context, un parla de cinema, l'altre parla de l'església, l'altre de temes diferents. Era, vostè o tu et sents espanyol, era aquesta. La més fantàstica va ser la resposta del Tisner. Era un home fascinant. Jo vaig estar 2 hores, però m'hi podia haver passat allà, podia haver quedat a dormir amb el Tisner, perquè era fantàstic, no? Quin home. I ell havia quedat que li digués de vos, perquè diu, vostè és espanyol i tal, parlem-nos de vos, i va, molt bé. I us sentiu espanyol? I la reacció d'ell diu, i ara? I ara? Jo sóc al·lèrgic al tractament d'espanyol. Us dic, amb aquesta reacció va tenir, i tal. Sí. I està en el llibre. Està en el llibre així, va reaccionar d'aquesta manera. I llavors no sabia, això ja ens entendrem aquí. Bueno, ja ho esperaves, no? Després hi havia qui més anava fent així. Depèn, era el context. Per què preguntar? Deia, tu et sents i no si ets espanyol o no. És que jo partia d'una premissa que és que un català no és un espanyol. O sigui, no som espanyols. No hem estat, no som ni ho serem. I per tant, no puc preguntar-te si a un francès no li puc preguntar si és francès, si sé que és francès.
Li puc preguntar si se sent francès, perquè els sentiments són coses que van i venen. Cadascú, si et sents marcià, doncs et sents marcià. Però partia de la base que tots érem catalans i, per tant, no calia preguntar tu ets espanyol, sinó com et sents, perquè pot ser que et sentis, jo què sé, i tothom responia, evidentment, el llibre està, cadascú responia d'acord amb això. És veritat que hi havia persones... La gent del món de l'espectacle és més lliure que altres persones que estan en altres camps, ho veies, I quan parla Lluís Gavaldà parla més desinhibidament, i quan parla, doncs, no sé, el bisbe d'Eix tenia unes limitacions pel seu càrrec, això ja ho veus, ja ho entens, però aquesta era la riquesa del llibre, la diversitat. Però, a pesar que pugui semblar òbvia la pregunta anterior, jo la feia pel següent, perquè es produeix un fenomen bastant curiós al país, que és que crec que són molts, i la prova és els 2.300.000 votants del referèndum d'independència, que no se senten espanyols i que volen independitzar-se d'Espanya, no? Però, en canvi, és molt difícil trobar-te algú que et digui jo no soc català, vivint a Catalunya. És a dir, hi ha catalans que no volem ser espanyols, però catalans que tenen una actitud, jo diria, francament hostil versus les aspiracions nacionals de Catalunya, etc., ells reclamen una seva catalanitat. Com s'ha de valorar tot això? Bé, perquè la lectura que ells en fan és la de l'espanyol que diu la pàtria xica, no? És a dir, per ell ser català no significa ser nacionalment res. Per ells dius, soy català però soy espanyol, perquè hi ha una cosa petita, que és on ells ubiquen la seva identitat, potser de naixement, i prou. És a dir, també podria ser de Càceres, i és la seva pàtria xica Extremadura, però Espanya és Espanya. Llavors, circumstancialment ha nascut a Reus, però és espanyol. És la visió que en tenen ells. Ells no tenen una visió de dues nacions. I aleshores, doncs, esclar, no reneguen del fet de ser català perquè no veuen el contrasentit entre tenir dues nacionalitats, dues identitats. Això és el que sembla, no? Hi ha una frase també molt famosa de l'Eugeni Xamà, diu tot allò que pot arribar a ser un català és ser català. No? Vull dir que no, com dir, no pots deixar de ser una altra cosa. Un català no pot deixar de ser una altra cosa que català. No. I un espanyol igual. I per tant estem en contradicció. I per tant el títol és lògic. No, jo dic per arribar a aquesta conclusió del jo no soc espanyol. Clar, és que no podia posar ningú de la Catalunya Nord perquè ningú els diu a ells que ells no són espanyols. Diuen que són francesos. No hi ha ningú que els digui tu ets espanyol. Llavors no podia posar-los. Després sí que l'any 2008 vaig fer Nosaltres els catalans, que és l'últim llibre que faig amb l'Isidor, i que aquí eren persones dels 5 continents, però que vivien als països catalans, i n'hi havia també de la Catalunya Nord. Aquí sí que podia posar-ho. A mi el que m'ha agradat també molt d'aquesta claredat, i ja està, tu ets català i ja està, jo recordo, per exemple, alguns textos històrics, per exemple, de Rovira i Virgili, que utilitzava la idea del català nacional versus un català no nacional, no? Però tu liquides, és a dir, tu ets català, ja està. Sí, jo personalment soc independentista des del bressol. O sigui, no em sé imaginar a mi sense pensar la llibertat de Catalunya. Com a nen no pensava en això, i menys en el context. Quan jo vaig néixer, doncs, evidentment, era pur franquisme. Però de petit em trobo que jo no ho discernia, però hi havia alguna cosa que, saps, com a nen no m'encaixava. Però el que hem de fer és, a veure, un procés d'alliberament comença pel cervell. No comença fent... És a dir, les accions venen... El primer ve el pensament, després venen les accions. I veiem que hi ha molta gent independentista, però que encara té un pensament, un marc mental absolutament hispanocèntric i que pensa contínuament
com pensen els espanyols i què pensaran ells, com farem, contínuament estan amb això, no? En comptes de pensar per tu mateix. L'alliberament comença, si no t'alliberes mentalment, és impossible que continuïs endavant. Hi ha una pel·lícula que no té res a veure, però es deia L'Exprés de mitjanit, que en el seu moment va tenir molt d'èxit, i aquell que l'agafen per un tema de drogues i el posen en una presó de Turquia, em sembla que era. I ell, bé, els presos els fan, no sé a quina hora, els fan fer voltes al voltant d'una pedra, no sé què hi ha, una pedra, i van fent voltes, tots en fila índia, però així donant voltes. I clar, això et va deixant, clar, entres, van adotzenant, diguéssim, oi? I aquest, per mantenir la consciència de la seva identitat, com a rebel·lia, com està obligat a fer les voltes, les fan sentit invers. Va en contra dels altres, saps? És la manera que ell troba d'anar en contra. Si acceptem el marc espanyol, desapareixem. Per tant, hem de tenir consciència. Si perds la consciència, perds la voluntat, ho perds absolutament tot. Per això intenten substituir la nostra identitat, la nostra llengua, perquè a partir del moment que esborres la llengua, el tret d'identitat que ara mateix desmenteix la conya marinera que Catalunya és Espanya és la llengua. Perquè si fóssim espanyols parlaríem espanyol, i si ells fossin catalans parlarien català, no parlarien espanyol. I com que la llengua posa en evidència, i tot i així, ja veieu que la volen esquartarà, que si el valencià no és català, que si el mallorquí, que si el menorquí, tot i això, però l'intent d'esborrar la llengua és l'intent d'esborrar la nació catalana. I en això estan, i de manera que la llengua és el pal de paller de la nostra identitat, és el que hem de preservar. No, totalment d'acord. Hi ha una frase que cito sovint de Guimarà, imagina't. Però ja aleshores Guimarà deixa anar, té uns escrits patriòtics brutals, i en un d'ells deixa anar una frase semblant a aquesta, diu el botí més preuat que s'enduen els pobles conqueridors dels pobles conquerits és la seva història i la seva llengua. I de fet, penso que és bastant això, no? Treus la història i la llengua d'aquell poble, què queda? No saps qui has estat, no saps què estàs parlant, ja no ets res. Ja passes a ser un poble conquerit i subjugat. Però per què ens costa tant als catalans i els catalans, diguem, independentistes, parlar de la identitat catalana? És com un cert tabú polític, no? Per alguns. Sí. Però en el món de la política no sents parlar als polítics, i ara m'hi poso, no ens sents parlar nosaltres sobre la nostra identitat. Per por. Per por. Per por. Por. És una por abstracta, no sé què. Por. Fixa't que hi ha por a dir catalans. Sí. Per això ja la té el president exiliat quan torna, Tarradellas, em refereixo, amb Ciutadans de Catalunya. Clar, hi ha una por. Si és català, com deien, tot el que viu, treballa i se sent català, etcètera, el que sigui, si acceptem això, per què no podem dir catalans, si catalans ho són tots, vinguis d'on vinguis del Congo, vinguis del Senegal, és igual, són catalans, no? Per això vaig fer nosaltres els catalans, perquè ningú havia nascut aquí, ningú havia renunciat a les seves arrels culturals ni a la seva identitat, no deixaven de ser ni holandès, ni nord-americà, ni alemany, ni de Sud-àfrica, i de 5 continents, no? I tanmateix s'havien incorporat a la nostra societat, havien assumit que també eren catalans, i eren nosaltres els catalans. El Pius Alibec, que era un dels personatges, deia, primer ens deien els altres catalans, després ens han dit els nous catalans. Per fi som nosaltres els catalans, deia, perquè som tan català com qualsevol, és igual. Un és de Reus i l'altre és jo què sé, del Perú, de Lima o d'on sigui. I per què no podem dir catalans? Sembla com si aquesta part... És a dir, es pot dir francesos, italians, però no es pot dir catalans, perquè això posa molt neguitós, sobretot a una esquerra que es pensa que està per damunt del bé i del mal i que això no és. De fet, també jo tinc la teoria que som l'únic país del món que hem inventat ismes que no existeixen enlloc. És a dir, el catalanisme no és replicat en cap altre país. No hi ha francecistes. No hi ha
no? Sí, perquè són molt francesos i ara els cal. Però els còrsegues, sí, espanyolistes sí, però vull dir, no hi ha corseguistes, és a dir, qualsevol nacional escocesistes, són escocesos. A nosaltres ens passa, i em va donar la impressió que era un muntatge molt útil, això del catalanisme, perquè com que el catalanisme no se sap on comença i on s'acaba, perquè tothom és catalanista, no? En certa mesura vols una coseta per Catalunya, ets catalanista, vols la independència, ets catalanista també, vull dir que no hi ha una definició del catalanisme i va molt bé, perquè pels polítics això és magnífic, no? Podies fer el que fossis, però tu eres catalanista. Clar, l'independentisme trenca amb això i em dóna la sensació que l'independentisme sí que exigeix una resposta o sí o no. O vols la independència de Catalunya o no la vols. No pots estar mig embarassat, no pots ser mig independentista, no? En aquest sentit, clar, la potència del jo no soc espanyol t'ajuda a entendre les coses. Sí, el terme catalanista està molt desvirtuat. A més, perquè... Sí, però tenim un govern que se'n diu catalanista. Sí, clar, per això ho dic. No, i ho pot demostrar en el sentit que fa coses, com els altres. Però és que el catalanisme, insisteixo, com una espècie de xiclet estirable que ha anat molt bé per no enfrontar-te a la independència. Exacte. És que, clar, quan no s'utilitzava el terme independentisme, perquè era molt minoritari i molt així, la gent aquest és catalanista i, per tant, entenies que aquella persona, doncs, encara no hi havia ni l'avui, parlem de molts anys enrere, no? Un catalanista era una persona que, no sé, potser llegia el Destino, que era una revista així, doncs, que semblava que era una mica més cultural i tal, i no sé, jo coneixia d'aquests catalanistes així, que es deien veu baixa. Tot això era independentisme, no es parlava d'independentisme. La llibertat aquesta es veia com una cosa, potser, d'alguna vegada en el futur hi hauria. El sentiment segur hi era, la llavor, però la gent no parlava d'això. Però després el catalanisme, de la paraula catalanisme, s'han apropiat aquells que no són independentistes per compensar, en el fons és una dissonància cognitiva que tenen a dintre, i per tant han de buscar una paraula, perquè, clar, si no ets independentista, ets dependentista. Exacte. I quan algú... Fixeu-vos que a vegades a les tertúlies... Això em sembla molt interessant. Vull dir, és que això porta al punt que em sembla que el procés pretenia portar, de posar la qüestió de ser o no ser, la qüestió de sí o no. Sí o no ser, sí. I amb el catalanisme tots plegats juguem un joc que mai condueix a res amb l'independentisme, però l'independentisme t'exigeix un plus d'acció que no t'exigeix el catalanisme. Si ets conseqüent amb l'independentisme volen dir moltes coses. Exacte. Perdó, Carles. No, el PP també es diu catalanista. Per això el terme catalanista l'utilitza molta gent. Sí, es diuen catalanistes, clar, ho diuen ells, però bé dir-ho, que tothom es pot proclamar. Però clar, és la manera de dir, jo també soc català, jo també pertanyo aquí, però no... Però clar, dius, tu ets català però no vols la llibertat del teu país. Aquesta és la qüestió. Per tant, fixeu-vos que quan molta gent, a vegades ho hauré vist a les tertúlies, o la gent parla i diu, bé, hi ha els independentistes i els no independentistes. No s'hi val, no hem de caure en aquest parany d'acceptar aquest vocabulari. L'antònim d'independentista no és no dependentista, és dependentista. Però clar, ser dependentista és una cosa molt malaltissa, en qualsevol àmbit de la vida, no polític. Una persona que és dependentista és un poc a penes, és algú, pobret, clar... No, és algú que no li agrada decidir res en aquesta vida per si mateix i que necessita que algú li digui mira Jordi, mira Montse, has de fer això, has de fer allò, això no ho pots fer. Això és malaltís. Són dependentistes. Ells no se saben, no volen decidir per si mateixos, no volen que Catalunya decideixi per si mateixa. Volen que sigui Espanya qui ens digui què hem de fer, què no podem fer, així. Volen anar de la maneta tota la vida. Bé, aleshores, escolti, no em faci jocs de paraules, no em digui no independentista, vostè és un dependentista fins al moll de l'os, saps? I bé, doncs, no sé. No, i això que semblava que
amb el Jo no sóc espanyol, amb les consulta d'Arenys, amb les consultes Decidim, amb les sentències, amb les manifestacions històriques, amb les eleccions del 2015, que la gent se n'oblida, però en les eleccions del 2015 tenim uns programes, Junts pel Sí, que demana una DUI als 18 mesos, no hi ha el referèndum aleshores encara sobre la taula, però hi ha una DUI als 18 mesos, i la CUP demana la DUI immediatament si es guanya. Després arriba el referèndum, guanyem un referèndum, i què ha passat? És a dir, perquè si sabíem tots que tindríem aquella oportunitat, a no ser que d'Olofeu tingui raó i en tinguem una altra el 2029, però vull dir que teníem aquesta oportunitat, que ha costat anys, segles, aconseguir aquesta oportunitat de senzillament això que pretenia el teu llibre, de mentalització, perquè em sembla que sense això, jo per això li dono tant valor, perquè tu ets conscient, quan ets independentista ets una persona conscient de que vols la independència i per tant... Què ha fallat? Què ens ha fallat a tots plegats? A veure, jo penso que quan surts de casa has de saber on vas. I quan et fixes un objectiu, el que sigui, has d'intentar assolir-lo. Si el teu problema és la captivitat i estàs tancat en un lloc determinat i tant si saltes la tanca o la filferrada o el que sigui, tant si la saltes com si abans de saltar-la tu repenses i recules, si en els dos casos el càstig és el mateix, preu per preu sabates grosses. Salta. O és que ja es veurà, però és que si et quedes a dins i recules fent el bon minyó i el càstig és el mateix... Et fotran igual. Val. Per tant, i a més, el trauma que et genera això, i que generes, perquè no estàs sol, tots els que volíeu fugir, doncs el xoc, l'estat de xoc, dura molt. Per tant, jo crec que la gent sí que estava disposada a anar... És a dir, no són les porres el que fa recular. La gent estava disposada a entomar els mastegots. Quan la gent queda absolutament en estat de xoc i decebuda és quan hi ha la reculada. I aleshores la gent... Clar, això no es resol en un dia o dos. I llavors hi ha hagut una decepció, un desencís de la gent, psicològicament, que s'entén, però que tampoc passa res, bé, tranquils, perquè és igual, la gent hi és, hi som, la gent hi és. I per tant, doncs, d'un estat de xoc la gent se'n surt, tampoc... Ja en sortirem, no passa res. Val, però tu no creus que... Clar, justament per això. Tu no creus que quan tu fas el procés d'arribar a la conclusió que el millor que li pot passar al teu país, els teus fills, els teus nets, perquè jo penso que la generació que es proposa la independència és una generació molt sacrificada, és probable que no li vagin massa bé les coses en aquella generació. O les empreses, o no sé què, perquè el xoc de la independència ha de ser un gran sacrifici col·lectiu, molt bé, o és col·lectiu o ja hem vist que no pot ser de cap de les maneres. Però no hi ha d'haver-hi també un procés paral·lel, jo tenia assumit que hi havia un procés paral·lel que diu, tu volies la independència de Catalunya, però tu no subestimaves l'estat espanyol, és a dir, sabem a qui ens enfrontem, suposo, no? És a dir, no et dona la sensació que hi ha hagut com un cert menysteniment a la força d'un estat de la qual no n'hem pogut sortir en segles d'història? No ens hem pogut sortir, però no crec que tota la culpa sigui de l'estat espanyol. No. Les coses, la psicologia explica moltes coses. A veure, jo penso que som febles perquè no sabem que som forts. No som febles, però com que no sabem que som forts, ens comportem com febles. Clar, si tu agafes un ocell i el tanques en una gàbia i no has vist mai sa mare volar i ha nascut en captivitat, quan li obris la porta, aquell ocell és que no sap que allò serveix per volar i no se'n va. Cap de nosaltres, dels que som aquí, ha nascut en llibertat.
No hi ha cap país al món que es digui Catalunya o una part del món on Catalunya és lliure, és un estat. De manera que tots hem nascut en captivitat i d'això fa generacions. De manera que no hem viscut el que és la llibertat, el que és anar pel món amb la teva identitat respectada i reconeguda, com pugui ser un italià, un francès, un nord-americà, és igual qui sigui, no? Nosaltres no anem així. Sempre hem d'ensenyar el passaport que diu una mentida, que no ens reconeix, i hem d'acceptar allò que hi farem, perquè si volem viatjar hem de portar allò, no? Tot això té unes conseqüències. Llavors, esclar, demanar assertivitat a un poble que prové de tot això, d'una cosa que fa segles, tants segles de captivitat, és molt difícil que la gent sigui assertiva de cop. A una persona que no ha pres mai cap decisió a la seva vida, demanar-li que de cop i volta obri la porta i decideixi no es veu en cor, perquè no creu en ella mateixa, no creu en les seves possibilitats, no confia. I si no té confiança, doncs aleshores, en el cas de l'estat espanyol, pensem que prendrem mal, i l'estat espanyol ho sap i ens intimida i ens atemoreix, però la força la tenim i l'hem demostrat el que podem arribar a fer amb força, quan ens unim veritablement, no? Per això l'estat espanyol estava espantat, perquè de processos d'independència n'hi ha hagut moltíssims i de sang n'hi ha moltíssima, però clar, com la vam fer nosaltres el procés no s'havia fet mai, i quan van veure allò els va espantar, perquè clar, anys enrere ens haguessin, però en el context de la Unió Europea i tot això havies de mantenir unes formes que el cuerpo les pedia una altra cosa, però, i per això la tarda no va ser igual que el matí de l'1 d'octubre, no? I per tant, no sé, a vegades es produeix una cosa màgica que els catalans no saps com, que ens costa tant posar-nos d'acord, allà ens va unir tots. Estàvem tots units i recordeu que ningú sabia què votava aquest ni què votava l'altre, era igual, la causa era la mateixa. I això tenia una força que espanta qualsevol enemic per poderós que es cregui. Però jo crec que sobretot era una idea, aquesta idea podia sumar totes les complicitats col·lectives, cosa que no passa amb les persones. És molt difícil que una persona aconsegueixi aquestes complicitats. Llavors, ho dic per l'última pregunta, perquè em sembla que després valdria la pena a persones que vau ser part del llibre també, si voleu expressar la vostra opinió, com ens ho farem ara? És a dir, perquè hem de fer el mateix. És a dir, no sortirem mai d'Espanya si no és d'una manera democràtica però unilateral. I com podem, amb les mateixes persones liderant el moviment independentista, tornar a vendre, diguem, aquesta sortida? Què ha de passar en el moviment independentista perquè guanyi la credibilitat que ha perdut? Bé, els pobles necessiten líders. S'ha vist, no? Mira, quan jo vivia a Alemanya hi havia la Petra Kelly, després la Petra Kelly es va suïcidar, i el partit dels Verds, els Verds alemanys, que llavors eren molt importants, van decidir que no havia d'haver-hi un líder, sinó que anirien canviant els noms, que va venir després es deia Otto, no recordo, i anirien canviant. I el partit verd es va baixar. La Petra Kelly tenia un poder, era una líder i arrossegava la gent. Quan desapareix la Petra Kelly i venen, això que feia la CUP, que cada 2 anys o no sé què, anaven canviant, era un desastre a les urnes. Els pobles necessiten algú que empenyi, no? Un equip de futbol també, hi ha sempre d'haver-hi algú que quan la cosa va molt mal dades, allò que diuen, es posa l'equip a l'esquena i seguiu-me i acaben guanyant, tot allò, no? Això ara, en aquest moment, la gent ho troba a faltar. En aquell moment el líder érem nosaltres, vam ser la societat que liderava i la classe política va veure que, ostres, que això anava així i per tant va seguir. Però clar, ells tenien una responsabilitat que no la podien tenir el poble, no? I ells, clar, jo comprenc, a veure, puc entendre, posar-me en el lloc del president Puigdemont i dir, ostres, a veure, la història, si aquí hi ha una sangada i tot això, dirà que jo he estat... Jo puc entendre l'ésser humà que hi ha al darrere d'això. Però, clar, això sorgirà, si tampoc cal... Això sorgirà.
encara que no ho veiem en aquest moment, això sorgirà. Mireu, quan justament a Alemanya, l'any 88, Erich Honecker, el president de la RDA, de la República Democràtica Alemanya, el Der Spiegel li va fer una entrevista. I paraules textuals del Erich Honecker va dir: la reunificació de les dues Alemanyes és una cosa tan impossible com la conciliació de l'aigua i el foc. I l'any 89, l'any següent, i jo després vaig anar a Berlín, la meva companya d'aleshores era alemanya, i vam anar a Berlín i tinc un tros de mur a casa d'allà. És a dir, què vaig aprendre? Que mai pots dir mai en aquest sentit, no? Jo us diré com jo veig, això no és res científic, com jo veig, jo sé que serem independents, no sé per què, però ho tinc claríssim. Com serà això? Mireu, tots tenim algun amic que ens han dit: escolta, doncs, saps el Jordi i la Laura, el Jordi i la Laura s'han separat? I pensa, ostres, sí, s'han separat? La pregunta que fem sempre és dir, per què? I la resposta a vegades ens diuen, bé, no, perquè va resultar que ella deia que estava farta d'anar els diumenges a dinar a casa de la seva mare, de la mare d'ell, i clar, i penses, a veure, per això s'han separat? Clar que no. Clar que no, aquesta no era la causa, venia de molt enrere, i això només ha estat el detonant. El dinar de la paella de la mare, era de la sogra, diguéssim, no? Sí, era dels nassos de la sogra, però no era el problema. Això venia de molt lluny d'aquella parella, però calien detonant. Sempre hi ha la gota que fa que vessi el got. I quan es produeix això, és a dir, en el cas català passarà això. Un dia, no sé què passarà, que el motiu pel qual vindrà la gran embranzida serà insignificant i no guardarà proporció amb tots els segles que portem, amb tota la nostra causa. Allò, si els historiadors del futur haguessin d'analitzar només aquell punt, dirien, però per això els catalans fan... No, venia de molt lluny, però calia aquell detonant, aquell element. Pot ser un context polític de descrèdit absolut d'Espanya, pot venir per moltes coses. Això passarà. No vindrà com ho van fer l'1 d'octubre. No vindrà així. En tot cas, serà una conseqüència el que vingui després. Però la conseqüència, la gran embranzida, vindrà per un fet que potser nosaltres no hem promogut o proporcionat. Per dir una botada, Catalunya serà independent malgrat els catalans. Sí. Molt bé. Doncs, com us deia abans, tenim dues persones, no sé si voleu dir alguna cosa. Joan Render, que us van entrevistar en aquest llibre, voleu dir alguna cosa? No ho sé. És una qüestió de sentir-se o no sentir-se. Jo recordo... Aviam, començaré al revés. Començaré per fa una estona. Jo, fa una estona, pujant cap aquí, era l'autobús o el metro i anaven uns nois, dos xicots, dic nois perquè per mi tots són nois, per desgràcia, però i portaven una samarreta que hi deia Tupac. Tu te'n recordes dels Tupac Amaros? Però en canvi entre ells es parlaven espanyol. Malament. He estat a punt de dir-los, d'increpar-los en aquest sentit, perquè segur és una contradicció portar una samarreta on digui Tupac i parlar en espanyol, parlar en la llengua de l'invasor, parlar en la llengua que t'ha imposat l'invasor, el colonitzador. No.
fa molts anys, el meu germà, que no es distingeix per ser un independentista declarat, em va dir, no et sembla, potser teníem 14 o 15 anys, em sembla que jo en tenia 14, no ho oblidaré mai, no et sembla que si el Franco s'afarta de raspallar estos catalanes tan industriosos, tan d'això, és que no devem ser espanyols? Tenia raó. Parlo de fa gairebé 70 anys. Vull dir que no cal anar gaire lluny, no cal anar gaire lluny per buscar el nostre sentiment. Molt bé. Doncs moltes gràcies. La Romi, potser la Romi, no? La Domi, perdó, aquí Miquel, la Domi, que és la dona de l'Arnau Cònsul, l'editor. L'Isidor Cònsul. L'Isidor Cònsul, perdó, l'Arnau és el fill. Bé, sobretot donar-vos les gràcies a vos, president, i sobretot a tu per el record tendre i sincer que has fet de regidor. Jo sé que el llibre ell hi creia molt, hi va apostar i es va veure per la quantitat d'edicions que es va fer i a casa es va viure com un èxit i com una bomba, diguéssim, no? Perquè calia, ell creia que calia ja d'una vegada per totes d'obrir el pensament, no? I amb tantes veus com aplegava el llibre era una aposta ferma, diguéssim, per obrir la bretxa, diguéssim, de cara a fomentar un pensament independentista. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Bueno, jo m'aixeco perquè sóc un únic actor i tal, i que se'm vegi, no? Perquè si no és una veu rara. Jo penso, Víctor i president, que aquest és un gran acte perquè sí, jo penso que aquesta va ser la primera guspireta de l'1 d'octubre. Jo penso que aquest llibre ens va alliberar a tots, a mi el primer quan vaig veure el títol, diu, uau, va fort el tio. I vam sortir de l'armari, que dèiem en aquell moment, no? Vam sortir tota una sèrie de gent que no eren polítics i que ens vam significar políticament a favor de la independència. I això va ser molt important perquè aquesta gent referent de la resta de catalans, o de molts catalans, doncs van dir, hòstia, això es pot dir en veu alta, es pot fer un llibre, no passa res, i per què no ho dic jo? És veritat, en aquella època s'omplien les sales del Jo no soc espanyol com s'omplien les sales de Sobirania i Progrés, que era una plataformeta que van fer amb un senyor que es diu Oriol, i que anava també, omplíem a tot arreu perquè va ser el despertar. Per això se t'ha d'agrair moltíssim aquest llibre i per això, no només aquest llibre, sinó la perseverança que has tingut al llarg d'aquests anys. I sí, jo entenc aquest acte com un homenatge a tu i per això sóc aquí, perquè tu mereixes, Víctor, perquè has treballat tota la puta vida per aquesta independència d'aquest país. Sí, senyor. Sí, Víctor, sí. Però, com us podeu imaginar, dir-ho en aquella època, com continua sent ara, dir que ets independentista té un preu. Té un preu, i si no et dediques a la política i no cobres per dir-ho, sinó que cobres per fer altres coses, et tanques portes, et tanques moltes portes. Et tanques portes i jo les sé totes, jo. Totes xapaderes. Com un dòmino. I té un preu i aquest preu val la pena perquè vius amb coherència en tu mateix i sobretot perquè hi ha una cosa més important que tu, que són les meves filles, en el meu cas, que en tinc 3, i les meves netes i les meves rebesnetes i besnetes, que és que continuïn parlant català, que continuen sent catalanes i que el jou espanyol un dia deixi d'oprimir-nos i oprimir-les. Per això sóc independentista i per això continuo sent-ho, malgrat les portes que se'm tanquin. Gràcies. No és per mi. L'independència és pels que venen. L'independència és pels que venen i cal que els que vindran que sàpiguen que gent com tu, com jo, com els que som aquí, van fer possible l'1 d'octubre,
després de molts anys d'apretar els polítics. Molts anys, perquè primer va ser el Jo no soc espanyol, després va ser Arenys amunt, que ho recordarem, va ser la Gran Guspires, quan se'ns va despertar i dir, uau, aquesta és una idea fantàstica, que és el que no tenim ara, una idea fantàstica, on tothom s'hi va sumar i on vam estar molts anys lluitant per les consultes, molts anys, plataforma del dret a decidir, manifestacions, concerts, creant consultes arreu de Catalunya, cada població tenia el seu, no sé com es deien, consultes... Decideix. Sí, X decideix. sí, consultes, sí, decideix, exacte. Fins que ho vam arribar a fer a Barcelona, amb l'Alfred Bosch, va ser tremendo, va ser molts anys fins que els polítics van dir, doncs va, sí, independència, o almenys referèndum. El terrible del que ha passat no és la covardia que potser ens va agafar l'endemà de l'1 d'octubre, i concretament els polítics, que jo no els jutjo com a covards, perquè tampoc el poble en aquell moment va sortir a defensar la independència sense ells. Tots som còmplices d'aquella covardia. I el que sí acuso avui, i aquí ara, és que després d'aquell fracàs encara estiguin donant pel cul i intentin tenir poder, intentin estar davant dels partits, quan després d'haver fet aquella feina que els honora i malgrat tot fracassaren, no sé què cony fan encara al davant d'aquests partits. Es necessiten nous líders, noves idees, nous partits. Prou d'emprenyar. Gràcies, president Puigdemont, gràcies, Oriol Junquera, gràcies a tots per la feina. Sempre la valorarem, però fora. Ja! Gràcies. Bastant definitiu. Crec que és un digne final d'un llibre tan potent com Jo no soc espanyol. Moltíssimes gràcies, Víctor, per molts anys. Li han anat molt bé aquests 25 anys, el Jo no soc espanyol. Sí, l'ideal fora que no fos Que no ho féssim. Que no fos vigent. Que no ho fóssim, vaja. Sí, no, bé, clar, però ja, és a dir, com a llibre, que no fos vigent, que hagués prescrit, pel que s'hi diu, però resulta que no, que el llibre, llevat d'algun element que era puntual d'aquell moment, clar, parla de coses conceptuals i el llibre continua absolutament vigent perquè la causa, perquè dius, doncs clar, continua, l'opressor continua sent el mateix, la víctima continua sent la mateixa i la causa és la mateixa. Aleshores, la vigència és aquesta. Penseu que en el moment, quan va sortir aquest llibre, de mitjana es venia un exemplar cada 10 minuts als Països Catalans. Cada 10 minuts hi havia algú que en aquell moment estava entrant a la llibreria i comprava un exemplar. Això és... I en aquella època la meva filla gran tenia un xicot nord-americà que en aquell moment venia de Califòrnia i tal. I va anar a l'FNAC. I hi havia els llibres del Jo no soc espanyol que estaven a terra, no en un prestatge, a terra, les columnes, així, que la gent comprava. Era una cosa... Va, escolta, perquè per la meva mare, pel meu doixà, pim, pa, una cosa... Era un impacte. I clar, el xicot aquest, el que deia Andrew, li va dir a la meva filla, a la Mira, diu, però el teu pare és el Dan Brown o el Ken Follett, no? Perquè clar, allà... Tal, i la meva mare estava acollonida. El llibre està dedicat a la meva mare. I estava acollonida, perquè pensava, clar, una dona que havia viscut la guerra i tot, no? I estava acollonida. I aquí hi ha el meu germà, que el meu germà jo li vaig explicar l'any 98, li vaig dir, escolta, tinc la idea de fer això. I em va dir endavant, no? El Carles em va dir, doncs tira endavant. És delicat, és un tema, però, escolta, posem-nos-hi, no? I m'hi vaig posar i vaig tirar endavant. I quan va sortir, encara no les tenia totes, i tenia un senyor que era astròleg, que li vaig dir, escolta, això, sí, escolta, això, encara no coneixia el Santi, però, o sí que el coneixia, però era un altre. I li vaig preguntar, diu, no passa res. Em va dir, no passa res. I doncs endavant, no? Era l'època, era el context aquell, les coses les vivim en aquell moment, i d'aquí va venir un impacte social. Per què va tenir aquest impacte? Perquè molta gent, tantíssima gent, veia per fi escrit
d'una manera desinhibida, desacomplexada, allò que sentia i que no gosava dir. I quan veia que es podia dir desinhibidament, perquè ho deia gent que la tenia com a referent, com a persones que respectava el seu pensament en cada àrea, ostres, si ho diu el bisbe d'Eix, no? Si ho diu l'Oriol Buigas, que semblava que era Partit Socialista, però si ho diu el Narcís Comadires, si ho diu el Joel Joan, que llavors era l'època de Plats Bruts, si ho diu a l'època dels Pets, el Lluís Llach, el Lluís Llach, és a dir, clar, això va ser molt potent i aleshores els mitjans de comunicació, els grans en aquell moment van tractar bé una pàgina sencera a l'Avui, una pàgina sencera al Punt, que eren diaris diferents en aquell moment. I jo no sóc esclar, era un impacte brutal. Després, com deia el Joel, han passat els anys i jo ja he desaparegut per als mitjans grans. És a dir, quan t'etiqueten, t'ignoren. L'última entrevista que em van fer a mi a TV3, per un llibre meu, perquè jo he escrit llibres de ficció, que no tenen res a veure amb política, va ser fa 25 anys. I he escrit 21 llibres. I silenci absolut. No existeixes. No existeixes. No hi ha cap consigna, és així. I el Joel, ningú li dirà, és que no volem que vinguis per això. No, simplement no existeixes, desapareixes i ja està. I mira que hi ha gent que només que estornudi ja es publica. Hi ha gent que parlen, abans que el llibre es publiqui, ja parlen del llibre que publicaran. No existeixes. Bueno, però és igual, no passa res. Tu has d'estar segur de tu mateix. Doncs tu pots dir que jo no existeixo, però cony, jo sí que existeixo. No, doncs és això. I, per tant... Molt bé. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs ho deixarem aquí. Gràcies. Gràcies, president. Magnífic, eh? Gràcies.